bona tarda. Soc en Joan Pascal i treballo aquí a Bodega Les Tines. És un negoci que van començar els meus pares ara fa uns 40 anys. Podeu trobar des de vermut, oporto, mistela, moscatell, i hi ha molts tipus. Tenim uns 18 tipus de vins de graneu. Tenim un extens sortit de vins i caves de moltes denominacions d'origen. També servim a domicili i, si més no, aquí us esperem. Podeu triar i remenar tot el que vulgueu. Fins aviat.